Estan fent últimament, i en concret aquestes visites que s'estan fent a París, ara al Japó, ens preocupen perquè quan tornen aquí la cartera està buida de coses concretes. La cartera està plena de grans definicions, de grans paraules, però no hi ha cap qüestió concreta que garanteixi la viabilitat futura de les empreses que han anat a parlar, sigui a París o sigui a Japó. I aquesta primera cosa ens preocupa, la manca de concreció amb què tornen aquí. Però la segona cosa que ens preocupa encara més és que a vegades aquests polítics que van en aquests països tornen amb el cap cot i havent après la lliçó dels empresaris. Ens preocupa molt les declaracions... Segurament que hagués fet molta més feina si el 30 de setembre, com tocava, hagués tingut nomenat el gerent de formació professional, tal com l'hem acordat a l'acord estratègic, que un viatge d'aquestes característiques. Però, en tot cas, ja s'ho faran. En tot cas, nosaltres crec que el que hem de continuar és treballant amb la idea que no hi ha altra possible, que és que aquest país necessita més formació, necessita productes amb més valor afegit, necessita gent amb capacitat per donar resposta a una producció que no pot ser la del passat i que no es pot valorar en funció dels salaris, dels baixos salaris, sinó que ha de ser en funció del seu valor afegit. Els sous de la Sony són uns sous que estan absolutament dins de mercat. La gent de la Sony no pot anar a treballar de franc. Més enllà de que puguin acordar la gent del comitè el que cregui convenient, no és... Política d'Integració Social de Comissions Obreres de Catalunya. I en Dani García, treballador del sector d'arts gràfiques i responsable de formació industrial de Catalunya, ha presentat processos de reestructuració o tancaments que provoca que les empreses que treballen per a elles incrementin el Servei d'Ocupació de Catalunya amb programes d'ocupació i formació que els permeti incorporar-se a noves feines en sector. Davant d'aquesta situació, la UGT i Comissions Obreres de Catalunya consideren necessària una resposta social i política.